idees i consells per suportar de la millor manera possible aquests dies d'aïllament. No els deixeu dormir fins tard. No és recomanable deixar-los jugar tot el dia als videojocs i amb les tablets. És millor que no passen tot el dia amb el pijama ficat. No deixeu de banda els vostres hàbits d'higiene personal. Una vegada ja tenim el racó despejat i els nostres materials, començarem per col·locar l'edredó. Per acabar, sols ens queda ficar algun peluix i apropar els nostres llibres preferits. I ara sí, a gaudir! Adeu!